El més important en una ciutat de la salut i del benestar és seguir garantint les condicions per a atendre i cuidar bé a les persones. I per suposat, per a continuar donant suport, com hem fet tots aquests anys, a les associacions i col·lectius que tracten amb les persones, amb la seva cura, amb les seues necessitats. En esta ciutat de la salut i del benestar ens preparem per a estrenar un espai referent en la Comunitat Valenciana i en Espanya, el nou espai sanitari de Roís de Corella. És el complement perfecte a tota una sèrie d'inversions que parlen de salut i de benestar, i que són també generadores d'oportunitats. Esta pròxima legislatura, si els ciutadans ens doneu la vostra confiança, estrenarem un hospital de dia infantojuvenil junt a l'Institut Maria Enríquez per abordar els problemes de salut mental i el tractament de les dolències de les persones més joves. Alhora, estarem en condicions d'estrenar un centre de dia de diversitat funcional amb una important inversió de la Diputació de València i de la Generalitat. Estarà enfront de l'hospital i atendrà els xiquets i joves que acaben la seva etapa educativa en l'Enric Valor i que segueixen necessitant de les nostres cures i de la nostra exhaustiva atenció tota la seva etapa de vida. I, per suposat, les inversions en residències i en centres de dia, tant públiques com privades, com la que va començar en Beniopa Passeig o algunes altres que ja estem en converses per a poder seguir instal·lant en la ciutat. Com veieu, infraestructures, atenció a les persones i programes de salut mental, programes també d'acompanyament i, per suposat, d'escolta. Anem a estrenar un programa per a la salut mental dels joves que aborde l'assistència gratuïta en els centres socials de la ciutat per a totes les qüestions de consulta psicològica o d'atenció a les persones més joves. I, per suposat, també programes de soledat no elegida, un dels grans reptes, la piràmide poblacional, atendre a les persones que viuen soles i que necessiten de la nostra atenció. Eixos i molts més seran els reptes d'esta nova legislatura, plena d'oportunitats, plena de qüestions que abordar, però amb moltes ganes, amb molta passió per les persones i amb molta intenció de seguir cuidant d'elles en companyia dels nostres col·lectius.